Seguim parlant de llibres. Un dels darrers que s'ha presentat és aquest que tinc a les mans. Gràcies, CPA Olot. L'han redactat en David Planella i la Sandra Sotillo i ara ens acompanyen per explicar-nos en una mica tots els detalls. Benvinguts. Hola, gràcies. Explica'ns una mica d'on sorgeix aquest llibre que parla sobre el CPA Olot. Doncs diria que se'm va ocórrer fa més d'un any. La idea no és gaire original. Al final del CPA Olot s'han fet notícies, reportatges, programes de televisió, retransmissions, fins i tot a la ràdio, i faltava un llibre. No? No hi havia res escrit del CPA Olot que recollís aquesta trajectòria tan llegendària que ha tingut el club al llarg d'aquests últims anys. Llavors, la primera persona que vaig anar a buscar va ser la Sandra, perquè ella reunia un perfil perfecte per fer tàndem. No? Jo ho havia viscut des de fora aquests últims anys, i ella hi havia estat des de dins també com a patinadora, i ara des de fora com a periodista. Per tant, a quatre mans ens vam posar a redactar el llibre, bé, primer pensar l'estructura, com havia de ser, etcètera, etcètera, fins a arribar a aquest gràcies CPA Olot que ara hem publicat. Perquè per posar una mica tothom en context, tots dos, des de la vessant professional ara, però tu, Sandra, també, des de la vessant esportiva, hi heu estat vinculats amb el club, no? Sí, vaig començar a patinar amb 4 anys i vaig arribar al primer equip, crec que va ser el 2012, amb Alter Ego, i llavors fins al 2017 amb Soc Innocent, que hi he estat vinculada com a patinadora. Llavors ja, quan vaig plegar de patinar, jo ja havia començat la carrera de periodisme, de fet vaig plegar perquè em vaig anar d'Erasmus, llavors per mi és un somni fet realitat quasi bé, no? Poder col·laborar d'alguna manera, no? Seguint vinculada al club, però des de fora de manera professional. I amb un llibre que jo crec que és un somni que tothom pot tenir, no? Alguna vegada quan ets petit, i a més del patinatge, que és una cosa que a mi m'ha portat moltíssim, doncs evidentment fa molta il·lusió tenir-lo aquí. És... bé, jo crec que és un somni fet realitat. I hem estat treballant tot aquest any, des de que ho vam gestar? Des de, jo diria, agost, setembre. Sí, evidentment, passat l'estiu. Sí, és un procés, eh? Primer vam haver de decidir quina estructura volíem que tingués el llibre, i a partir d'aquí vam seleccionar els protagonistes a qui havíem de donar veu, no? A qui havíem d'entrevistar. Al final, a darrere d'aquest llibre hi ha moltes entrevistes prèvies. L'altre dia ho comptàvem, a una trentena de persones, vam arribar a entrevistar, I amb les seves frases textuals, amb les seves aportacions, amb el seu testimoni, vam anar teixint aquesta història. No? Al final és un llibre, no és un llibre d'història pròpiament, és un llibre de 16 històries que en conjunt poden ajudar a explicar la història del CPA Olot. I qui parla són els protagonistes, nosaltres els hi donem veu a ells, són realment els que han teixit, no? tota la història, no? Doncs des del principi fins al final. Cada capítol té algun protagonista diferent, alguns repeteixen perquè ja han sigut des del principi fins al final, però a l'hora de la veritat, qui té la veu, no? Que gràcies a CPA Olot doncs el formen les persones que han fet el CPA Olot. Aquí hem de fer un incís, que és que no tothom hi té veu perquè era impossible. Al final això és com si féssim una sèrie o una pel·lícula, no? Quan hi poses molts personatges, molts protagonistes, l'espectador es perd. I en aquest cas el lector podia passar exactament el mateix. Per tant, vam haver de seleccionar molt bé quines veus havien de tenir veu, valgui la redundància, en el llibre, qui havia de participar, tot i que en conjunt diríem que tothom qui ha participat aquests anys al final té presència, no, en el llibre, perquè és el llibre del CPA Olot i això ho engloba tot. Hem parlat de 16 històries, expliqueu-nos una mica aquest teixit argumental, com es desenvolupa. No va costar gaire, jo crec que ho vam trobar de seguida perquè ens donava molt de joc a nosaltres, i és que cada capítol porta el títol d'una coreografia del CPA Olot, començant per Arrels el 2003, acabant l'any passat, amb Sense Opcions, tot i que aquí hem fet una petita trampa perquè l'últim capítol parlava del futur i no ens agradava que es titulés Sense Opcions i vam fer la trampa de que en Ricard ha titulat el d'aquest any No em tallis les ales i ens anava molt més bé, llavors vam fer aquest gir, però bé, en Ricard sempre s'ha dit que té una manera premonitòria de posar els títols del ball. Ens ho va posar molt fàcil amb els títols, perquè al final a cada capítol no expliquem aquella coreografia, tot i que porti el nom d'aquella coreografia, sinó un aspecte que tingui relació amb el nom d'aquella coreografia, no? Començant amb Arrels, que ens ho va donar fet en Ricard des de l'inici, no? Arrels és el primer ball mundialista, el primer ball que arriba al Mundial de l'Argentina el 2003, i vam voler començar per aquí perquè Arrels ens anava bé per explicar les arrels del CPA Olot, com va començar tot, no? I aquí comença el viatge, però llavors parlem de llibertat, i en el capítol de llibertat no parlem en si del ball de llibertat, sinó de la lluita de la independència de la Federació Catalana de Patinatge, que el CPA Olot hi va estar molt involucrat en el seu temps, Instint Animal, com que portava un mallot, un vestuari molt especial, ens dona peu a parlar del vestuari, i anar fent així fins a arribar al Sense Opcions, amb la trampa aquesta de tatxar Sense Opcions i posar on tallis les ales, perquè el ball del 2019 d'alguna manera contesta el del 2018, no?
Per tant, anem descobrint una mica tots els, el que amaga el CPA Olot. No sé si acabem descobrint també l'èxit o els secrets d'aquest èxit. Jo hi he estat rumiant i crec que realment sí, descobreixer el secret de l'èxit, però del CPA Olot. No és un secret que es pugui aplicar a un altre equip, no? El CPA Olot, què és el que fa que tingui èxit? És la família, és l'afició, és la junta, són els pares, són les patinadores. Tot això crec que veus és una mirada entre cortines, quasi bé, no? De com funciona el CPA Olot i perquè aquest engranatge ha funcionat tan bé. Ara bé, que no que un equip aquí no vulgui venir a trobar l'èxit, el seu propi èxit, perquè aquest funciona al CPA Olot. És que ara estava pensant això. A més, precisament aquest any el Girona apreta fort. No sé si ara els estem donant la clau de l'èxit. No ho sé, en tot cas, el llibre és ve després, no?, d'aquest any. Al final, el llibre està escrit des d'abans, però surt ara. I jo crec que aquesta temporada és un reflex també d'algunes anteriors. És a dir, no tot. Aquests 16 anys, aquests 16 capítols, no són 16 capítols d'èxit, tots 16. Al final hi ha un capítol que és el molt fràgil, que parlem de les derrotes del CPA Olot, i no només n'hi ha hagut aquest 2019, n'hi ha hagut també anteriorment, no? I és important tenir-les clares, perquè gràcies a aquelles derrotes vam construir noves victòries. I, per tant, aquest llibre és un reflex de tot plegat, no només de l'èxit. En conjunt explica com el CPA Olot ha arribat a l'èxit, però a partir també de patacades i de cops, que és natural que les hagi tingut i que les ha sapigut suportar i superar, fins i tot, no? Jo crec que hi ha hagut gent que s'ha enganxat al CPA Olot potser post-derrotes aquestes que parlàvem, no? Llavors, per tant, ha conegut un CPA Olot que ho guanyava tot. I jo crec que el llibre ajuda no només a la gent que no coneix el CPA Olot, sinó també a la pròpia gent del club, a veure que això ja havia passat abans, que ja hi ha hagut temporades on ha costat més que s'ha sabut doncs, superar, com segurament es farà aquest any, no? I que, per tant, el secret de l'èxit del CPA Olot molt probablement neix aquí aquestes derrotes, no? També a saber doncs, unir-se com a equip i a superar-les tots junts. I aquest any pot donar per un altre llibre, eh? Sí. Ens dona peu, potser molt aviat, fer només un llibre d'aquest 2019, que déu-n'hi-do el que està portant. Si més no, amb emocions. Sí. Entre lesions, patacades, etc. I esperem al final un final èpic, no? Que seria el colofó perfecte aquest any, doncs potser sí, ens ho haurem de plantejar. Si més no, està segur que el que dèiem, ens servirà per créixer de cares a properes temporades, sigui quin sigui el resultat d'aquesta temporada. El llibre l'hem fet, ho hem explicat en col·laboració amb el club, heu entrevistat a diverses persones, però a més hi ha hagut gent vinculada al club com vosaltres, que també s'ha vinculat molt en el llibre. Sí, des d'un primer moment crec que la nostra idea ja era, no?, que el llibre fos més que un llibre, que fos com un tresor, no?, del CPA Olot, que fos una cosa especial, i per això també el format és més especial, no?, que un llibre de butxaca amb color blau, amb il·lustracions. I el que vam voler també va ser que totes les persones, o la majoria de persones que estiguessin vinculades a l'hora de fer-lo, estiguessin també vinculades amb el CPA Olot, no? Llavors, des de nosaltres, que som els autors, fins la dissenyadora, que és l'Helena Corredera, que també és expatinadora, la Paula Pons, que ha fet les il·lustracions, també és expatinadora, l'Òscar Cabanes, d'Edicions Alba Segoda, per tant, l'edició també està vinculada, la impremta Obert, que també són vinculats, una família vinculada amb el CPA Olot, llavors jo crec que és una mica... Tots ens hem ajuntat per poder-ho crear. Tot queda al club, en aquest cas. Tot queda a casa. El llibre el vam presentar divendres. No sé si ja el trobem a les llibreries garrotxines. Com el podem trobar? Sí, aquesta setmana ja a les llibreries d'Olot i de la comarca, i també per internet. Per aquella gent que no sigui d'aquí, gràcies cpaolot.cat, és un web que hem habilitat i allà es poden fer compres online. S'acosta Sant Jordi? No sé si us hi trobarem. Serem sí. Al Firal. De fet, Edicions Alba Segoda tindrà parada al Firal i passarem una estona. Una estoneta. I esperem que sigui una molt bona diada, sí. Doncs, David, Sandra, us vindrem a veure al Firal. Moltes gràcies per acompanyar-nos a la finestra, per fer-nos 5 cèntims d'aquest Gràcies CPA Olot. I esperem que vagi molt bé això, la diada de Sant Jordi. Gràcies. Gràcies a vosaltres.